Tot estava a punt dissabte al matí al camp de futbol de Bonavista per fer un rentat de cara a les seves parets. L'objectiu, fer-hi un grafit amb el logotip dels Jocs del Mediterrani del 2017 que se celebraran a Tarragona. Aquest és el renovat aspecte que tenen les parets del camp de futbol del barri de Bonavista. El dissabte al matí diversos grafiters van donar color als murs blancs per tal de donar vida a aquesta zona, que des de fa 5 anys es trobava degradada. La iniciativa, promoguda des de l'Ajuntament, l'Associació de Veïns i diferents grups artístics, va tenir molt bona acollida, ja que és una bona manera de dignificar l'espai, donant alhora l'oportunitat d'expressar-se a través dels grafits als amants d'aquest art. El dibuix plasmat a la paret central és el logo dels Jocs del Mediterrani que acollirà la ciutat l'any 2017 i els nens del barri van poder completar-lo amb plantilles d'altres gràfics relacionats. ¿Por qué los grafiteros? Pues bueno, porque yo creo que es la nueva fórmula de mantener con unas pinturas a algo más moderno, que no simplemente es pintar por pintar las paredes en blanco y que tiene una fórmula que realzan lo que realmente ellos creen como lo ven, ¿no? Si te fijas verás que hay diferentes maneras de pintura, cada uno le enfoca de una manera, pero en el fondo es todo encajado en el deporte y digamos los Juegos de Mediterráneo 2017. Bueno, la idea principal que he tenido ha sido dibujar un discóbolo, porque un discóbolo es lo que representa los Juegos Mediterráneos en Grecia, desde hace muchos tiempos, empezó allí. Y me ha parecido pues interesante colocarlo en este evento para que la gente pues también se ponga a pensar un poco en la història. Amb aquesta posada en escena es vol fer veure que el barri està al costat d'aquest gran esdeveniment que la ciutat viurà l'any 2017 i s'aconsegueix també que els artistes no facin pintades fora dels murs autoritzats. El pintar muros de forma legal es una cosa que es buena en parte para el grafitero, porque estás tranquilo, estás pintando en un muro que sabes que no te va a pasar nada y a la hora de pintar estás a gusto y te sientes tranquilo y puedes realizar tus piezas con tranquilidad, porque a veces en la calle te encuentras problemas que aquí, por ejemplo, desaparecen. Aquesta intervenció plàstica ha canviat doncs la cara del malmès camp de futbol i la deixadesa que hi havia al voltant d'aquest recinte, que a partir d'ara es vol seguir millorant amb una valla que tanqui la instal·lació.